El segle XXI ha portat molts canvis, també a nivell esportiu. Han aparegut noves maneres d'exercitar-se i de cultivar el cos i també la salut. I un d'ells és l'auge del anomenat Pilates. Sorgit a començaments del segle XX com un sistema de rehabilitació en cas d'accidents o problemàtica de mobilitat, s'ha convertit en un dels esports o exercicis estrella. I avui parlarem de Pilates a Sant Cugat, Parada i Fonda. Per parlar de Pilates i d'hàbits saludables, ens acompanyen a la meva esquerra, l'Ivan Alós, ella és gerent de Banc de Sang, benvingut. Gràcies. La Lídia Poza, ella és instructora de Pilates a Pilates Studio, benvingut. Gràcies. Benvinguda. I la Pilar Benítez, que ella és experta en hàbits alimenticis i hàbits saludables, benvinguda. Gràcies. El Pilates, de sobte s'ha convertit en una cosa que s'ha posat molt de moda en els últims anys. Per quina raó creieu que ha superat a altres opcions com la gimnàstica sueca, antiga o altres termes? Doncs mira, el Pilates, la raó principal, o sigui, l'èxit de Pilates radica en que és un sistema de condicionament físic que et permet estar en forma, curar lesions o inclús entrenar-te a fons d'una manera suau, diferent i molt agradable. Molt bé. I fa molt que s'ha convertit en aquesta moda del Pilates? Mira, realment el mètode Pilates va ser creat per l'alemany Joseph Pilates a principis del segle XX i des d'aleshores sí que és cert que ell va estar intentant, perquè a més era una persona molt mediàtica, intentant posar en marxa tot aquest sistema de condicionament en la població, tot i que estava una mica avançat en el seu temps, perquè estem parlant de principis de segle XX, i en aquell moment, doncs, ningú el feia cas, no? Era una mica quan el senyor Pilates va sortir dient que gràcies a un sistema d'entrenament, si el féssim més sovint, si practiquéssim esport, si mengéssim d'una manera saludable i si dormíssim un mínim d'hores, aconseguiríem obtenir una bona salut, ningú el va creure, el van prendre una mica com, doncs, una mica un boig. Ara actualment tot això està molt de moda, ja se sap, però realment ha sigut en els últims 10-15 anys que Pilates ha assolit la fama que avui dia té. Molt bé. S'ha convertit, diguem, en l'opció de no només rehabilitació, sinó de posar-se en forma. Exacte, per sí. Gent que no necessàriament tingui algun tipus de problema. No, Pilates és un sistema d'entrenament que funciona tant per gent amb malalties, tipus fibromiàlgia, fatiga crònica, alguna malaltia reumàtica, lesions d'esquena, d'articulacions, o inclús per gent que són esportistes d'èlits i el que necessiten és compensar aquelles descompensacions musculars que els aporta el seu esport, no? Per exemple. Perquè hi ha una edat, Lídia, pel Pilates? Sí, hi ha una edat. Sí, per començar no. I per baixar-ho. No, en absolut. Jo tinc alumnes des de nens, nenes, que perquè tenen un problema, doncs, a nivell esquena, per exemple, una escoliosis, una esquena desviada, per intentar corregir aquesta escoliosis, és molt recomanable, o perquè ja comencen a tenir mals d'esquena. Des de dones de mitjana edat, que el que busquen és tonificar, estilitzar la figura, a fins i tot gent gran que per culpa d'alguna lesió o problema físic no poden realitzar cap altre esport. I aquí és on Pilates, com que és un sistema d'entrenament que et cuida les articulacions i l'esquena, doncs és apte per fer-ho, perquè ho faci tothom. Molt bé. I quins avantatges aporta respecte a altres tècniques més anteriors, com pot ser la gimnàstica sueca o la gimnàstica normal que fèiem abans? Quin avançament aporta el Pilates? Mira, el sistema Pilates és, jo més que anomenar-lo mètode, m'agrada dir que és una filosofia d'entrenament del cos i la ment. Pilates busca treballar des de la musculatura més profunda a la més perifèrica. És a dir, necessitem treballar molt a fons el que es diu powerhouse, la gent que fa Pilates sap què vol dir powerhouse, que està constituït per la musculatura abdominal, la de l'esquena, i els glutis.
està més que demostrat que enfortint tots aquests músculs, tota la resta de moviments, d'exercicis que tu puguis fer, esports, etc., moviments de la vida quotidiana, estaran fets d'una manera molt més harmoniosa, molt més controlada, molt més segura. Per tant, per què Pilates i no altres mètodes, o per què s'ha avançat altres tècniques? Jo diria que és sobretot perquè és un mètode que funciona, és a dir, no cal tampoc estar molts anys cansant-te en el gimnàs, moltes hores, molt esforç, sinó que és relativament ràpid i això doncs, fa pujar l'autoestima de la persona que ho està practicant, evidentment. Quan l'alumne veu que en poques sessions tots els objectius estan assolint, això motiva a continuar i a doncs, no deixar d'aquesta pràctica. Potser aquest és el triomf del Pilates a la societat actual? Sí. És a dir, el fet que un resultat ràpid? És un resultat ràpid, sí. Sí, jo crec que és la clau de l'èxit de Pilates. Que fa que la gent li... I que fa que sigui un mètode apte per tothom, això és molt important. Que no està destinat només a un sector de la població, sinó que ho poden practicar qualsevol persona. Molt bé. Complementar, lògicament, amb uns bons hàbits alimenticis, no, Pilar? Sí, por supuesto, porque el ejercicio es importantísimo para, bueno, pues porque estamos diseñados para movernos, ¿no? Y entonces tenemos que mantenernos en forma, activarnos, es bueno pues para el sistema cardiovascular, para mantenerte bien, es bueno también para tomar conciencia corporal, descansar la mente, pero también es muy importante alimentarnos de forma adecuada, porque si pensamos que todos nuestros tejidos, nuestros órganos, incluso nuestro sistema nervioso, y entonces nuestra capacidad también de pensar, nuestra capacidad de reaccionar frente al entorno, frente a las emociones, se forman a partir de lo que comemos, se regeneran constantemente a partir de lo que comemos, nos damos cuenta de la gran importancia, ¿no?, de comer. A mí me gusta decir que tenemos que comer con propósito, con sentido, ¿no? No comer cualquier cosa para llenar el estómago y saciar el hambre, sino comer con el propósito pues, de estar más vital, tener más energía, por ejemplo, concentrarme más, o tranquilizarme, o sedarme si estoy muy estresado, ¿no? Porque los alimentos tienen propiedades y si sabemos usarlas con sentido, es un recurso impresionante, ¿no?, para nuestra vida. Por lo tanto, yo creo que es fundamental. Fundamental, yo creo que se tendría que enseñar en los colegios, fíjate, Francesc. La alimentación, ¿no? Sí, que los niños entendiesen la importancia de comer alimentos que les ayuden a crecer bien, a pensar bien, a estar más tranquilos. Y bueno, pues nosotros desde el proyecto que yo lidero intentamos que la gente aprenda a comer con sentido, haga ejercicio de forma regular, se trate con profesionales que conocen el cuerpo de una forma también holística y luego también hacemos un poco de, bastante hincapié en el trabajo interno, en que todo el mundo dedique cada día un ratito a mirar hacia adentro, ¿no?, por medio de la meditación o prácticas así. Porque hay una clara conexión entre el interior y el exterior. La salut psíquica implica salut física, la salut física implica salut psíquica. Això fa poc que s'ha acceptat, però és així, no? Por supuesto, porque somos un conjunto. Yo creo que el señor Pilates ya hace mucho tiempo ya hablaba de esto. Porque como decía Lidia, a él le tomaron por loco, ¿no? Sí, por hablar de que la salud dependía de hacer ejercicio, de comer bien. Y esto años atrás era un poco como, pero ¿qué dices, no? Hoy en día ya hay mucha gente que es consciente de esto. Y bueno, yo me dedico a acompañar a la gente, a aprender a cuidarse con sentido. Y me doy cuenta, ¿no?, que hay mucha gente joven que estudia mucho, hace muchos másters, muchos idiomas, muchas horas de ordenador, mucho esfuerzo, pero luego no pueden rentabilizar todo eso que saben porque no tienen salud, porque no tienen energía, porque no tienen equilibrio, porque están cansados, estresados, frustrados por no poder tener la energía para llevar todo esto a cabo. Entonces, cuando aprenden que cuidándose unos mínimos, todo luce mucho más, entonces es cuando empiezan a encontrar el sentido a cuidarse, ¿no? Pero es la base, porque si no tenemos salud, no tenemos energía, no podemos dar lo mejor, ¿no?, al mundo, ¿no? Entonces es una cosa que es de perogrullo, cuando la explicas todo el mundo te dice, ah, pues sí, es tan obvia, pero muchas veces no le damos importancia, ¿no? Claro, claro.
Des de Mans de Sant, vosaltres tracteu directament el cos humà. Directament, sí. La gent és més conscient cada cop de la necessitat de tenir el cos en plena forma i sobretot, doncs, diguem que ha augmentat l'esperança de vida, però també sembla que ha augmentat l'esperança de joventut. És a dir, una persona de 60 anys ara no és una persona de 60 anys de fa 20 anys. Res a veure. Li demana fins i tot al cos una sèrie d'exigències que abans no li demanava. Heu notat aquest canvi a l'hora de que la gent s'amoïna més de com ha d'estar el seu cos? Sí, no té res a veure. Nosaltres vam començar fa uns 25 anys i ha canviat radicalment tot. La gent es cuida moltíssim, però moltíssim més. Fa esforç fins... Hi ha molta més gent que fa esport, molta més gent també mira el del Pilates, també és perquè la gent està més conscienciada de que fent esport, primer, vius millor, també et distreus més, tens molta gent té més temps per poder fer més coses. Ha canviat molt la mentalitat de la gent. I nosaltres realment el que ens dediquem a Mans de Sant és a treballar el cos físicament, tal com dieu, no? Lesions, o sigui, mals d'esquena, i moltes vegades ho complementem també, o recomanem que facin o bé pilates, que moltes vegades els hi va molt bé la gent, o algun altre esport com, bueno, que per complementar altres esports. Per exemple, a molta gent no li agrada la natació, però bueno, si se li dona bé i li agrada, doncs també va bé. I pilates moltíssima. I també pilates també ajuda a ser un complement d'altres esports. O sigui, la gent fa pilates per estar més fort, per poder fer pàdel, per poder fer tennis, per poder fer doncs, moltes altres coses. Llavors al final tot va complementat i el bo és que la gent cada vegada és fa coses més globals, més globalitzades. No ve només el fisio quan està destrossat, que també hi ha alguns, sinó que ja s'està cuidant tot més, l'alimentació, tot. És a dir, és bon el fisio no quan tens un problema, sinó per evitar aquest problema. També com estaria... aquell que fa una revisió amb el metge, no? Doncs això estaria... una posta a punt. Això seria ideal, i alguns ho fan, eh? Hi ha molta gent que igual ve cada... una vegada a setmana, depèn, eh? Altres venen cada 15 dies, i altres venen una vegada al mes. Però encara que sigui una vegada al mes, així ja tens controlat com està tota la musculatura, li pots aconsellar que faci això, que faci l'altre. Llavors, està molt millor. És molt millor una vegada al mes, que tampoc és tant, que no per res. Però sí que hi ha consciència d'això ara. Quins són els problemes que us trobeu més, més habituals? Bueno, depèn de l'esport. Per exemple, amb el pàdel trobes molta gent doncs, que li fa mal l'espatlla. Hi ha moltíssims problemes d'espatlla, de colze, problemes de la zona lumbar, que per això també va molt bé complementar-ho amb pilates, per tenir tota la faixa muscular, la zona lumbar ben forta, la zona, bueno, la zona de pelvis, sí. Abdominal. I, però bueno, trobes una mica de tot, genoll, bueno, tot. És que nosaltres ens trobem una mica, moltes rotures fibrilars musculars. Ja. Hi ha vegades que s'hauria d'escalfar una mica més o estar més en forma, però ja entrar a la pista ja està una mica més escalfadet. I a nivell de gent sedentària, la problemàtica suposo que són esquena, per tant estar assegut davant de l'ordinador, és a dir, les noves tecnologies ens han portat a una sèrie de problemàtiques, no? Així, per exemple, que el fet del mòbil, doncs, arriba un moment que la càrrega de les cervicals és cada cop més forta, no? Exacte, i molta gent pregunta, escolta'm, com vaig de seure? Bueno, és que tampoc, a veure, hi ha maneres de seure bé, però l'important és que et vagis movent i anar canviant. No estàs sempre en la mateixa postura i cada tres quarts d'hora de moure's una mica. El que és que l'ordinador t'absorbeix molt. Llavors et pots passar tres hores només en una postura o sentat davant de l'ordinador. I el bo per evitar molts mals d'esquena també és anar-se movent. Perdre el temps, que no és perdre, invertir el temps en moure's una mica perquè això no et passi. Que el cos sedentarisme és igual sempre a lesions a la llarga, no? Sí, i si no tens un botó muscular, és més fàcil que lesionis lligaments, lligaments de l'esquena també es lesionen molt, llavors tenir una bona musculatura ajuda a prevenir tot això. Que el múscul és el que reforça el os per evitar que hi hagi aquest exacte, tipus de problema. Reforça també les articulacions entre ossos, els lligaments que hi ha entre els ossos, llavors és important tenir-ho. Fisioteràpia coneix de gènere? Hi ha més dones que d'homes que venen o veritablement tothom ja ho coneix com una cosa normal? No, més o menys, mira, abans et podria dir que era un 55% dones, 45% homes. Però jo crec que ara s'ha equiparat bastant. Hi ha una... No tinc les últimes estadístiques, però més o menys vaig veure que hi hagi... que hi havia una tendència que més o menys està la cosa a la part. Molt bé. Sí. I amb el Pilates passa el mateix? Hi ha una equiparació entre homes i dones o és més un esport d'un gènere? Hi ha una tendència més gana que vinguin dones que no pas homes, però cada vegada més estan venint homes als centres de Pilates. I per què ha cridat més a dones al Pilates? Crec que per una falsa idea del mètode Pilates. Molt sovint
A vegades em fa gràcia perquè algú ve a informar-se, no, en el meu centre, vol fer pilates, i el primer que em diu és, vull fer pilates perquè necessito, bueno, vull relaxar, vull treballar respiració i vull estirar. Clar, jo sempre dic, cuidado, sí que és cert que pilates mentalment et relaxa, però et relaxa d'una manera no a través d'unes tècniques de relaxació, sinó que el fet que tu hagis d'estar concentrat en treballar molts músculs, molts grups musculars, fa que no tinguis temps durant la classe de pilates de pensar en els teus problemes, en les teves preocupacions. Però no és un mètode que, millor com el ioga, que busca més la meditació, la relaxació, ni tampoc són exercicis d'estirament. Estem parlant d'una tècnica, és el que deia abans, que tant ho pot fer una persona lesionada com una persona, com un esportista d'èlit. Per tant, com que hi ha molts nivells, és important que la persona que faci pilates sàpiga que no és només un exercici destinat a estirar ni tampoc destinat a dones, sinó que es treballen, bueno, hi ha exercicis realment de planxes, de flexions a sobre de les màquines del mètode pilates que estan molt lluny de ser un exercici per gent que no està en forma, tot el contrari. Correcte, ara veurem un vídeo de com s'exerceix el pilates i és amb aquest tipus de màquines en concret, sí, en el qual... Sí, pilates es pot exercir amb sobre del matalàs, amb petita aparatologia pròpia del mètode pilates, com seríem l'aro, la fitball, la banda elàstica, el rulo, etc., o amb les màquines pròpies del mètode pilates. Realment, la màquina és una màquina molt específica que et permet treballar tant estirat a sobre de la màquina, com assegut, com dret, com de genolls, cosa que fa que no treballis, que no repercuteixi la pressió sobre les articulacions, sinó que intentem treure-li en les postures adequades aquesta pressió, no? Que podia... No es treballa amb impacte, tampoc, no es treballa amb pes, sinó que treballem amb resistències, qual cosa fa que puguem treballar els músculs amb tensió i estirament alhora, però amb una resistència adequada. Sempre podem jugar amb el nivell de resistències. Que és la gran diferència, en certa manera, amb l'aeròbic que hi havia als anys 80, en què hi ha una tensió, en aquest cas, hi ha un rebot i, per tant, això és contraproduent, hi ha un impacte, no? Un impacte que repercuteix directament en les articulacions. Una persona, i això l'Ivan ens ho podrà confirmar, una persona amb una hèrnia discal lumbar no se li aconsella un exercici que provoqui impacte, no? No seria el més aconsellable. En tot cas, el que hauríem de fer és reforçar tota la musculatura, tota la faixa muscular abdominal, i enfortir tota la musculatura de l'esquena perquè justament la teva mateixa musculatura abdominal faci de faixa, no? I estigui, aquella hèrnia estigui més controlada. Correcte. I això, doncs, aquesta màquina, diguem, de pilates ajuda a evitar aquest impacte directament. Exacte. Jo sempre recomano, la persona que vulgui començar a fer pilates, sempre aconsello començar amb les màquines del mètode pilates, no directament al terra, perquè el terra sí que és cert que és un treball una miqueta més sacrificat, requereix molt més control, cosa que inicialment l'alumne és el que no té. Perquè pilates és una sèrie d'exercicis que requereixen control corporal, 100%. Per sobre de tot està la reeducació postural. I això és el que l'alumne, quan et ve un alumne a treballar, inicialment, quan una persona no ha fet mai pilates, és el que no té, aquest control i aquesta consciència corporal. Exacte, i és el que eduqueu dins del concepte de pilates. Exacte, pot estar corrent, pot estar jugant a pàdel, pot estar fent un esport, el que sigui, però segurament la reeducació postural no la té. No s'acostumen a ensenyar, és el que deia la Pilar. L'alimentació s'hauria d'ensenyar ja des de l'escola i la reeducació postural també. Exacte, falten aquestes assignatures escolars, no? Exacte. Reeducació postural, alimentació... Però és curiós perquè a les escoles s'està treballant l'educació física. Però no des del concepte reeducació postural, no? I seria una manera important, seria una manera bona de que els nens aprenguessin. No es considera a l'educació física escolar l'esport com a salut. Exacte. Sinó com una assignatura més, no? Exacte. És una manera d'esfogar els nens, no? Jugar a futbol, al bàsquet, el que sigui, no? Exacte. Però no hi ha un tema d'educació i reeducació postural. Que s'evitarien, doncs, molt sovint, moltes escoliosis que es veuen ja amb gent gran, no? Escoliosis, mals hàbits, mals posturals... Un nen petit pot fer pilates?
un nen petit pot fer pilates. Jo sempre faria amb un nen petit pilates, però d'una manera més individualitzada. Uh-huh. És per treballar el problema concret, però sí, sí, es pot fer pilates, un pilates una mica més de, amb una mica més de joc, per fer-ho més divertit, però uh-huh. sí, es pot fer... Es pot implicar. Fer. Jo faig amb els meus fills pilates. Molt bé, molt bé. Amb el tema de l'alimentació, Pilar, remarquem aquest fet que les escoles no ensenyen la reeducació alimentària. A més, els nens tenen accés a un tipus d'alimentació molt fàcil, molt suculenta, com és la bolleria industrial, uh-huh. fàcil d'adquirir, fàcil d'obtenir, i que amb els pares una miqueta el premi o la facilitat de fer un berenar uh-huh. ràpid sense haver-te trencar el cap. No? Uh-huh. Hi ha manca per part de les escoles, suposo que sí, d'aprendre a reeducar aquest tipus de conceptes? Convertir la fruita en un premi en comptes de la bolleria industrial, per exemple? Quizás sí, però també cada vez más. Yo creo que a través de las asociaciones de padres, de las AMPAs, se hace presión en las escuelas para que el tema de los caterings sea mucho más saludable. Yo cada vez lo veo más, menús mucho más adaptados con, por ejemplo, más legumbre, más verdura, incluso algo de cereal integral, fruta. Incluso también empiezan a haber bastantes colegios, por lo menos aquí en Cataluña, que incorporan ya producto ecológico. Hay una conciencia cada vez más creciente, está en la calle, está en los medios, ¿no? El tema de la importancia de una alimentación más saludable, y los colegios pues yo creo que se hacen eco en la mayoría. Pero también es verdad que, claro, la gente tiene poco tiempo. Uh-huh. El factor tiempo es muy importante aquí, juega un papel muy, muy importante, porque la gente tiene poco tiempo y entonces tira de productos procesados que son mucho más rápidos de preparar. Entonces aquí está la labor importante de intentar quitar el miedo a la gente a volver a cocinar. Nosotros lo que intentamos es ayudar a la gente a que se organice para comprar una vez a la semana, crear un fondo de nevera, un fondo de congelador, que luego les ayude de forma rápida a construir desayunos saludables, tuppers para el trabajo, bocatas para los niños, con buen pan, con unos rellenos que sean nutritivos, en vez de bollería industrial, cenas saludables para toda la familia, rápido, porque cuando intentas explicarle a una familia, ¿no?, o a una pareja joven que tienen que meterse en la cocina, porque a través de la cocina, o sea, en la cocina se puede hacer alquimia, a través de la cocina puedes recuperar tu memoria, tu concentración, tu tranquilidad emocional, dormir mejor, muscular mejor, adelgazar, o sea, es que es brutal, ¿no?, combatir infecciones, ayudar a, no quiero decir que sustituya a la medicina, pero es un coadyuvante impresionante la alimentación, ¿no? Entonces, cuando les explicas esto, te dicen, vale, genial, lo entiendo, pero ¿cuándo lo hago? ¿Cómo lo preparo? ¿No? Bueno, pues entonces un poco la gracia está en ayudar a organizarles, ayudarles a organizarse, ¿no? Y cuando en una casa los padres lo saben hacer bien, los niños ya por osmosis lo aprenden, ¿no? Se dan cuenta de que no es tan difícil preparar una ensalada o una verdura o un buen bocadillo, ¿no? Con buen pan, con un poco de empate vegetal, con algo de verdura, con algo de germinados, tener semillas siempre a mano, desayunos con mueslis preparados en casa, con semillitas, con copitos de avena, con frutos secos, con fruta troceada, eso se prepara en un momento. Y es mucho mejor que la baguette congelada, muchísimo más nutritivo, ¿no?, para todo. Y ahí estamos, en esa labor tan importante. De reeducació alimentària. Sí. ¿Estalviaríem moltes enfermedades amb una bona alimentació? Yo estoy convencida de que sí. Sí, sí, porque claro, mira, una buena alimentación, por ejemplo, todo el tema intestinal, una buena alimentación te ayudará a tener toda la microbiota intestinal, toda la flora intestinal mucho más en forma. Ahora está muy de moda el tema, gracias a Dios, ¿no?, de la salud intestinal. Le llaman el segundo cerebro. Entonces, una buena alimentación te ayuda a tener salud intestinal. La inmunidad va directamente relacionada con la salud intestinal. Si tienes una buena inmunidad, tienes muchas menos infecciones, por uh-huh. ejemplo, ¿no? Pues frente a las gripes, los constipados, la sinusitis, una buena alimentación libre de refinados, pues también te ayuda a tener, a generar menos mucosidad. Si generas menos mucosidad, hay muchas enfermedades asociadas a ello, ¿no? Una buena alimentación también exenta de azúcares refinados, añadidos. El azúcar está en todas partes. Cuando empiezas a mirar en el supermercado, yo animo a los espectadores a que vayan al supermercado y miren cuántos
alimentos de los que van a encontrar en un supermercado llevan azúcar. Y se sorprenderán, porque lo lleva casi todo. Uh-huh. Si nosotros empezamos a tener un poquito más de conciencia e intentamos comer con menos azúcar, nos vamos a encontrar inmediatamente, como decía Lidia, el pilates se nota muy rápido y doy fe. Una buena alimentación se nota en días. Te encuentras de otra manera, ¿no? Y efectivamente, si te encuentras de otra manera, el cuerpo está preparado para hacer frente a los patógenos externos con mucha más fuerza, ¿no? Y luego a nivel también intelectual, yo insisto mucho, es tan importante comer bien para pensar bien. Claro. Y si piensas bien, decides mejor. Y si uh-huh. decides mejor, las cosas te salen mejor. Entonces, una buena alimentación es una de las piedras angulares para diseñar tu vida, ¿no? Que sea mucho más positiva. Y luego la autoestima, porque ya te encuentras mejor, más ligero, encuentras tu peso, la piel, lo notas en todo. Entonces, estás mejor en tu cuerpo, estás más animado, más motivado, haces más ejercicio, te cuidas mejor. Es una dinámica que yo animo a todo el mundo a hacerlo. A practicar, entrar en aquest cercle viciós beneficiós, sí, de que sí, una cosa porti l'altra. Sí. Además, es natural. O sea, es como pro vida, ¿no? Nosotros insistimos en que la gente coma alimentos lo menos procesados posibles, lo más naturales posibles, alimentos del lugar, de uh-huh. la estación, que sea lo más natural, ¿no? Porque hay una definición de salud que a mí me encanta, que es, tenemos salud cuando somos capaces de adaptarnos al medio que nos rodea. Uh-huh. Porque si no te adaptas, tienes problemas, ¿no? A nivel social, a nivel de salud. Entonces, la naturaleza nos da en cada lugar pues lo que nos va mejor para adaptarnos al clima de ese lugar en cada momento, ¿no? Pues intentemos utilizar los alimentos pues, de toda la vida, más naturales, ¿no? Y yo creo que ese es el secreto para una sociedad más sana, realmente lo creo, ¿eh? Mm-hmm. Sí. Que es convertida en una sociedad que también pense de una manera diferente. Claro, es que entonces ya viene el tema de sostenibilidad, exacto, cuidado del planeta. Por eso que la alimentación es la clave de una evolución más sostenible, más saludable, de una humanidad más equilibrada, ¿no? Pienso. Molt bé, molt bé. La fisioteràpia, quan fa que es va convertir en un fet habitual a la societat actual nostra? Fa anys que ja sí que existeix, fora del que seria la rehabilitació pròpia d'una problemàtica d'ossos o del que sigui. Tu com fa que t'hi dediques, per exemple? Jo fa 23, 24 anys. Uh-huh. I ja ha anat canviant, eh? Sí que diguis, ostres, això realment ha canviat i ho notes que ha canviat, és que va tot associat amb tot, eh? Perquè al final és una cosa alimenta l'altra, eh? Ja ve l'esport, des de que hi ha molt més running, des de que les dones també es dediquen a fer molt més esport, que també això ha canviat, sí. Això també ha canviat. Doncs què pot ser? Fa 10, 15 anys que es nota que la cosa que és molt més habitual. Abans el fisioterapeuta era més per fer rehabilitació a l'hospital. Som una societat més sana? Home, jo crec que sí. Jo crec que sí, per almenys som més conscients sí. I pots escollir. Abans no tenies informació. I al no tenir informació, ara podem escollir. I jo crec que molta gent està escollint el que diu ella, no? L'alimentació doncs, es cuida moltíssim més. Es cuida moltíssim més amb l'aspecte físic. I jo crec que això es nota, la societat està avançant bastant. I això és el que ens porta, el que deia al començament, augmentar l'esperança de vida, però augmentar l'esperança de joventut. Una persona de 60 anys fa coses que no faria fa 20 anys una persona de 60 anys. O una persona de 40 és com una persona de 30 de fa 20 anys. En aspecte, en capacitat de fer coses. Ara els runners, no? Molta gent de 40 i tants, doncs, encara competeix en fer maratons i en fer Ironmans i de més. Cosa que abans, amb 40 anys, era... Els 40 per arribar te mojes la barriga, no? Sí. Era una miqueta aquesta mitologia, no? Penso que és aquesta combinació, no? De bona alimentació, doncs esport i cuidar-se com a prevenció. Fisioteràpia té molta part de prevenció, entenc, també. També té, sí. És a dir, no és allò arribar quan tinguis veritablement una problemàtica. Per tant, això seria l'ideal. Exacte. Passa que també, bueno, és la fisioteràpia, és el pilates, és tot. Uh-huh. I sí, és el que et deia abans, cada vegada hi ha més gent que ve i diu, bueno, jo vull mantenir, jo vull que em descarreguis cames perquè si no sé que tindré una lesió, o perquè ja li ha passat o perquè he vist que li ha passat algun amic seu. Llavors comencen a tenir tota aquesta consciència i jo crec que cada 15 anys ja serà superhabitual, uh-huh. Super. I també la gent de més edat continua
practicant això, no? Esport, anant a la fisioterapeuta com una manera normal i mantenint una alimentació més sana, més que no pas la gent de fa 20 o 30 anys que amb 50 o 60 anys ja prou de feina tenies de continuar, no? Amb això ens ha fet canviar una miqueta l'estil de vida. Teníem un programa amb els que són el grup del tema de pensionistes de Sant Cugat i deien que clar, les pensions s'han de refer el concepte perquè la gent viu més i també vol tenir un estil de vida completament diferent a la persona que es jubilava amb 65 anys i al cap de 4 o 5 anys ja, doncs potser esperança de vida en 5 o 6 anys més, no? Ha canviat moltíssim amb aquest tema. Hi ha gent gran que us demana pilates? Sí, i et diré més, et podria dir que un dels meus alumnes o diversos dels meus alumnes que estan més en forma són jubilats. Molt bé, molt bé. Sí, ara són gent que potser porta 10 o 12 anys amb mi fent pilates. Però en canvi són els que estan més en forma, no? I jo diria que són dels que estan més en forma, sí, sí, sens dubte. Però és una cosa que hem de perdre, no? El fet que per tenir certa edat no vol dir que puguis deixar d'estar en forma o exacte, evitar recuperar una forma que tenies abans o tenir-la per primer cop. No, no, totalment, o sigui, no té per què, o sigui, l'edat no té per què ser una condició a l'hora d'estar en forma. Jo sempre dic, si has tingut una vida més o menys sana, si t'has cuidat amb l'alimentació, si has cuidat sempre quan has tingut un dolor, has anat al metge, has anat al fisio, a recuperar-ho, i a sobre has practicat un esport sa, és que pots arribar en aquestes edats que tu deies abans, durar, bueno, una vida bastant sana, bastant saludable, o sigui, amb un estat físic bastant saludable. Clar, podem diferenciar entre esports sans i esports que no ho són? A l'hora de fer lesions, lògicament. No, a veure, no són ni millor ni pitjor, però sí que és cert que hi ha esports que tenen una tendència a lesionar més que d'altres. O inclús podríem ajustar una mica més dient que segons quin tipus de lesions patim ja no podem fer certs esports, no? Seria contraindicat. Més que dir ara que, sé, que pilates és el millor esport del món, seria poder dir que és un dels que millor et cuida el cos. Que és molt important, no? Que sempre respecta les articulacions i respecta l'esquena. Habitualment et trobes amb que el 80% o 90% dels alumnats tenen ja un problema d'esquena. Si més no, un problema, per no dir-te una lesió. Perquè la gent va començar a anar al pilates degut a la lesió, és a dir, es va convertir en una espècie com de mètode de Mira, de inicialment revocació. Quan es va crear, el senyor Pilates el va crear amb la intenció sobretot de treballar amb ballarins i esportistes com a rehabilitació. Per tant, ja era el seu concepte, el de rehabilitar. Però actualment ja no es treballa només per rehabilitar, sinó que és un mètode que està destinat a estilitzar la figura, a una reeducació postural, com he dit abans, a millorar el sistema limfàtic i sanguini, et millora la flexibilitat, la força i el control del cos. Per tant, són tant els objectius que busca Pilates que ja deixa de ser un esport només per rehabilitar. Clar, o sigui, els beneficis són múltiples. I és recomanable com a complement a qualsevol esport? Alguns en concret funciona millor? Sí, totalment. Jo com a ballarina professional que he sigut, dic, m'hagués agradat quan jo era una nena i estava aprenent, no, a ballar, haver tingut aquesta eina. Ja m'hagués agradat. T'hagués donat més rendiment en el teu esport en concret. I tant, perquè normalment unes nenes o uns nens, no, que tenen uns cossos tan menuts, perquè ja per ser ballarí requereix un físic una mica especial, no, que sigui molt elàstic, molt flexible, de musculatura molt prima. Ja normalment el que necessiten justament és reforçar tota la musculatura per no carregar articulacions, però mai amb volum. Clar, el que no busquem és esports que puguin donar volum. I aquí entra en joc Pilates, que Pilates et reforça, et tonifica, però d'una manera estilitzada. No t'augmenta el volum muscular. No t'augmenta el volum, que seria contraindicat en aquest cas per un ballarí, per exemple. Exacte, excés de pes donaria menys flexibilitat, lògic. Clar. Lògic. Per tant, el que fa és només estilitzar, no? Diguem, només estilitza. Fibra, exacte. Fibra, clar. Sí. Perquè, clar, Ivan, la gent, a vegades et trobes amb que hi ha un excés d'esport amb alguns en concret. És a dir, excés de... Bueno, vostè té un problema no perquè faci mala postura, sinó perquè s'està hipermusculant en algunes zones o està fent l'esport que no és adequat per la seva característica. Sí, t'hi pots trobar.
Hi ha gent que sí, però bueno... I això també va a èpoques de la persona, llavors tu pots recomanar. Dius, escolta, vale, pots fer això, però llavors t'has de dedicar també a visitar el fisio i també t'has de dedicar al que dèiem abans, fer esports que t'ajudin a reforçar d'una altra manera els esports que tu vols fer. Però sí, sí que n'hi ha, i hi ha gent que potser està una mica, vull dir, que va una mica per sobre el seu límit. Però bueno, escolta, és el que... Clar, intentes recomanar coses, però bueno, cadascú al final fa el que vol, però sí que n'hi ha, sí. Però sí que l'esport a vegades en excés també es pot ser tan contraproduent. Sí, els esportistes d'elit que arriben a arribar als 50-60 amb greus problemes d'excés. Clar, perquè llavors hi ha esports que treballen molt grups musculars concrets, però ens oblidem dels altres. Llavors es van debilitant, tenim uns músculs més dèbils i uns massa forts, i això crea unes descompensacions tremendes. Jo molt sovint tinc alumnes que fan qualsevol altre esport i que, clar, estan molt descompensats o tenen molt desenvolupat un cantó i l'altre totalment oblidat. Llavors, què passa? Això comportarà mals d'esquena, problemes amb un dels dos cantons. Llavors, és important sempre, per això també Pilates treballa molt bilateral, es busca allargar els músculs més curts i enfortir els que tenim més dèbils. Bueno, o sigui, feu això, no? Busqueu el lloc exacte on s'ha de treballar. Sí, és buscar un equilibri muscular. Exacte. Potser és la diferència amb altres esports, com el futbolista buscarà sempre enfortir les cames, encara que això impliqui doncs pèrdua d'altres músculs, o això, no? Hi ha esports que estan sempre implicats a un tipus de... Tenim molts futbolistes, com Ronaldo, que practica... Que practiquen Pilates. Pilates, com excel·lent Pujol, complement. Vull dir... Molt bé. Ja hi ha aquesta consciència. Molt bé, perfecte. Estem arribant al final del programa. Jo crec que això dona per parlar molt més, però bueno, jo crec que hem fet una bona repassada doncs, a la nutrició, a l'esport i a la fisioteràpia com a manera de mantenir els cossos en forma i arribar a una edat en qualitat de vida. Es comença a parlar ja de la quarta edat per diferenciar d'aquesta tercera edat que arriba en qualitat de vida i que pot fer moltes coses que abans no es plantejava de fer. Doncs escolteu-me, Ivan, abans de ser, moltes gràcies per ensenyar-nos doncs, aquesta manera en què la fisioteràpia ens ajuda a evitar arribar a problemàtiques que ens obligaran a anar al fisioterapeuta de manera obligatòria. Moltes gràcies. Gràcies. Lídia, gràcies per ensenyar-nos el que és el Pilates, que molta gent en parla, però els és difícil a vegades d'explicar exactament el que és el que és i d'entendre'l. Moltes gràcies. I moltes gràcies per explicar-nos, Pilar, doncs, aquests hàbits alimenticis i sobretot no oblidar que cos i ànima, o esperit, o interior, van sempre units a l'hora de millorar la nostra qualitat de vida. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès, com veuen, a l'esport, els hàbits de vida saludables, amb una bona alimentació, la fisioteràpia, tant sigui com a sistema de reparació o sobretot de prevenció, ens ajuden a cuidar allò que ens interessa, que és el nostre cos. Perquè cos, naixem amb un i morirem amb el mateix, només en tenim un, no hi ha recanvi. El millor que el tractem és el millor que ens durarà i, sobretot, tot el que invertim en el nostre cos sempre ens vindrà a favor nostre. Cuidin-lo, practiquin pilates, vigilin la seva alimentació, a tots ens toca, i vagin de tant en tant al fisioterapeuta. Moltes gràcies i els espero a la propera edició de Sant Cugat Parada i Fonda.